I segurament el cas contrari el tenim en el bàsquet Ribas, perquè té els números invertits, és a dir, en les mateixes jornades, és veritat que n'ha jugat un partit de menys, però és igual, només una victòria i en canvi 6 derrotes pel bàsquet Ribas, l'última de les quals davant del Cornellà. Cornellà, equip de la zona alta, un dels equips més poderosos que té la categoria, i un partit on el Ribas no és que li competís, és que directament podia haver guanyat durant 30 d'aquests 40 minuts, i ja sé el que em diràs, bon inici dels ribetans, de fet un parcial d'11-2 en l'arrencada de partit semblava assentar les bases de la millor manera possible, els fonaments del que podia haver estat la segona victòria de la temporada. És veritat que al descans el partit està molt igualat, és un segon quart amb molta defensa, amb molts tirs lliures, fins i tot amb força tirs lliures errats per part dels dos equips, sobretot del Cornellà en aquesta arrencada de partit. És veritat que dos triples just abans del descans fan que el Ribas enceti el tercer quart per darrere en el marcador, perdent de 4, però hi ha un parcial d'inici dels d'Arnau Martrat espectacular, 15-4, i tots els punts d'aquests 15-4 de parcial els fan entre Jason Colón, que en fa 6, i un Manel Botí desencadenat des de la línia 3. Anota 3 triples a l'arrencada, el Ribas agafa un avantatge interessantíssim, però és veritat que en el pitjor moment, no?, quan estàs contra les cordes, sempre hi ha un ganxo que et pot noquejar i enviar a terra, o pots aturar la sagnia. I el que fa el Cornellà, també tirant del seu talent i de la seva experiència, és precisament això. Atura el pitjor moment de partit per la seva part, i per tant, en l'arrencada de l'últim període, Cuevas arrenca un partit nou. I saps què passa en aquest partit nou? Doncs que en els últims 10 minuts el partit arrencava 53-53 l'últim quart, però un parcial d'inici de 2-12 del Cornellà se'l carrega literalment aquest partit. S'ha anomenat Jason Colom i per fi hem sentit el nom de Manel Botí, que aquesta temporada l'hem sentit poc. Al final fa falta que s'apunti més jugadors al carro, no? Fan falta més noms. Es nota la baixa del Xifier, hem de ressaltar la baixa de Marc Genesies, i ho dic perquè, com que he comentat que fan falta més noms que s'apuntin al carro perquè quan vinguin les embranzides del rival tenir resposta, perquè tu has de tenir respostes als atacs del rival. El rival està en aquest món per fer tot el contrari del que tu vols. Aleshores, fa falta que s'apuntin més noms al bàsquet Ribas. El Josep Agustí, fa temps que no l'anomenem, ni per bé ni per mal. Ara des d'aquí li dic, Josep, què et passa? Que no sento a parlar de tu ni per bé ni per malament. Això no pot ser. Aleshores, necessitem més noms del bàsquet Ribas. En aquesta arrencada d'últim parcial, el Cornellà agafa 10 punts d'avantatge, que ja manté. És veritat que aquesta sensació de reacció, el Ribas la té, s'arriba a posar 4, però ja no té temps i els tirs lliures acaben sentenciant fins al punt que el marcador final és aquest absolutament desmesurat, 70-83, perquè, repeteixo, el Ribas arriba a posar-se a 4, quedant res, uns segons per acabar, i els tirs lliures, una mica de desesperació, frustració, malabava per aquí i alguna cosa per allà, doncs ja et dic, acaben amb aquesta contundència, no?, en un electrònic que no té res a veure en el que passa durant la gran, immensa majoria, no?, dels minuts d'aquest partit. És un resultat que no reflexa exactament la igualtat de tot el partit, però al final, entre una cosa i una altra, aquests 13 punts de diferència. Escolta, aquesta arrencada, no?, fas el més complicat, competeixes tots els minuts i en l'arrencada et quedes literalment sec. Però has de pensar, no oblidem mai, Xavi, has de pensar en el rival també. El rival està aquí per aconseguir el contrari. Ells també entrenen, juguen, tenen nivell per justament avortar el que tu estàs intentant. A vegades no és tant de mèrit teu com també, i és difícil veure aquesta línia, mèrit dels altres. Sí, no, que és un mèrit del Cornellà, ho tinc claríssim. Una altra cosa és que just sigui en l'últim quart, no?, com tantíssimes vegades has dit. Perquè a l'últim quart apareixen un tipus de jugadors. I no tots aquests, i no tots els equips tenen aquest tipus de jugador que apareixen a l'últim quart. Això és un do que tenen alguns equips i alguns altres no. 70-83, derrota del bàsquet Ribas.